a passejar per la vida. Ens ha tocat a nosaltres, a este racó de la terra, com ell no hi ha ningú altre, a passejar per la vida. En serio no saps el que són profiteroles? Profiteroles? Profi, que també farà profit. Teroles. Teroles que n'hi ha de caguetes? Home, te senta mala nata. Però això és pa diabètics? No. Ui, no. Ui, no hi ha diabètics que valguen. No. Ui, no. Ui, no s'escaparan. Això són lioneses. Bueno. Hòstia. Bueno. Bueno. Eres poc cabró. Yeah. No sé en qui el pito dice. Això pita o no pita? Ah, que pita. Yeah. ¿Cuánto creo que...? Pajarito, sempre me pilla cagant. Cochino és el tio este. Que cochino és. Sempre me pilla en el calçotell baixat. Que cochino és. Però bueno... Que ho fa aposta. Anem a veure. Arriba les manos, que esto es un atraco. Sempre plou quan ho fan a quan ho fan a escola. Crec que ha ficat la càmera un poquet més ajustada, no? Estem molt arrepretats, no? O tu te veus bé? Pareix que estic amb una orgia, sí. Sí. No se veu el quadro de darrere. No te digueu que l'ha ficat massa a prop la càmera i... Tira el quadro i xerrere. El quadro el fem nosaltres. Bueno, avui tinc que dir-vos que avui... Si fa falta que digui una altra vegada avui... Sí, va. Avui... Ui. És un dia assenyalat. Ah, sí. Ui, festa nacional en França, és un dia assenyalat. Festa nacional en França. La setmana passada era Sant Fermín, però ui... Profiteroles. Profiteroles, que jo en valencià... És en valencià, això se diu en valencià i xina? En castellà no crec que se diuen profiteroles. I quan vas al fort has de demanar-ho d'una altra manera, no? Com se diuen això? Lioneses, dic. Lioneses. Què ho havien portat de León, això? No ho sé. Ja. Lioneses o leoneses o... Jo què sé. Bueno, avui... Profiteroles. Com vos he dit, avui és un dia especial, eh? Bastant. Per a mi és especial, però per a Agustí més encara. Sí. Bufa. Sí, però me tens que cantar. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz. Te desean... ¿Qui? Todos. Todos. Cumpleaños feliz. Falla que me quedem el dit. Vale, va. Otra, otra. Quants anys? Quants aniversaris? O no? Eh? O no? Pues ne tinc... Pues fa... Com te diria jo? El Serrat diu dia que... Fa 20 anys que tinc 20 anys. Exacte. No? Pues jo fa... Fa 40 anys que tens 20 anys. Jo fa 31 anys que tinc 31 anys. Sí. Sí. Bueno, ja sé que no ho aparente, però no tinc arrugues. Bueno, ja podeu veure que Agustín... Conservat. Agustín... Bueno, algo de pèl ja... Va, però, està bueno, content, eh? Està... Home, pues sí, jo no m'esperava plegar a tant. Està content. Jo cascaré pronte, però no. Ja he ficat la càmera un poc així, veus? Ei, mira, ara se veu una miqueta més el quadro. Ara se veu una miqueta més el quadro. N'hi ha que veure, se'ns alçate, les tengo que... Exacte, però a la millor ara està desenfocat. No, està desenfocat. Espera que me fiqui les ulleres de prop. Això està lluny. No les puc. Això no veuràs ni la pantalla, tu. No, de veure, diu que no, jo de lluny me veig. Bueno, mireu quina careta fa de felicitat. Sí. Mireu quina careta. Jo no sé si és perquè ha complit l'any, la felicitat me referís, o és que està més prou de jubilar-se. Això també, i perquè n'hi ha profiteroles. Profiteroles, que, que menges una vegada a l'any. Això, pues, igual fa 3 anys que no n'havia menjat jo. Però ixes, que no n'hi fan, que no n'hi fan de... S'està fent la boca ulla. De ràxim, de sense sucre, no n'hi fan? No ho sé. Però aquestes són, per lo que veig, n'hi ha de nata i de pocholate. I de pocholate, bueno... De trufa, això se diuen que són de trufa. De trufa, això no... Que no és més que xocolata en pols de la nata. No els ho diràs a estos de... De estos de...
de Sarrión i tot això, tu no ho diràs, perquè això de trufa... Per això, no? Trufa. No, més que nata i li tiren calacol. Perquè en Sarrión... N'hi ha trufes, sí. Allí, per castig. Ah, sí? Hòstia, doncs pues jo quan tant a Pere hi he sigut per anar a fer quatre rebollos, però... No, no, trufes? Allí n'hi ha molta trufa, home. Ah, sí? Allí n'hi ha molta trufa i també... Quan vaig a fer rebollos alguna altra vegada... Per Pina, trufa, Pina de Montagrau, també. Sí? Pina de Montagrau, sí. N'hi ha molta trufa. Hòstia, i jo fent rebollons. I tu, perdent el temps. Sí. Bueno, com observeu... Observeu. Observeu. Op. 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 Torna a fallar el xiquet. Op, op, op. Torna a fallar el xiquet. Vull dir que t'excusa, que està treballant. Excusa és un amic meu que és de Gèrica, per cert. Excusa? Sí. Manolo, excusa. Ui? Li diuen de cognom, excusa. Sempre està excusant-se. Sempre està excusant-se. Va a la Guàrdia Civil, està excusant-se. Sí, sí, sí. No s'excuse tanto, no s'excuse tanto. S'ha passat no la raya. No s'excuse tanto. Continua esa, se la mascava. Va a la Seguretat Social. Home, però és que... No s'excuse. No s'excuse, no. No s'excuse. Vaja, vaja. Exacte. I, bueno, Manuel, excusa. Lo que no sé és de qui s'excusa. Ah, això ja... El diumenge, bueno, vaig estar el dissabte i el diumenge en Gèrica. De fin de setmana? Agustín, sí. Collons, ja. I, i vaig menjar... L'aristocràcia. Exacte, allí estava els meus parients estos de Jaume I i d'això, doncs pues allí han deixat, sí. Han deixat a la... Que havia anat, a havia... plebeios. El teu cosí, el prófugo, també estava? No, allí no, allí no. Al castell i se lo vaig. No? Ah, estàs en el castell? Home, jo quan vaig al castell. Hòstia, tio. Poderío. Mira, rima i tot. I vaig menjar, com quasi sempre ho intente, jericanos. Sona així mal. Que no n'hi ha pollastre ni coses d'aixes allí, que t'has de menjar la gent de Gèrica? Cada vegada que vaig, un jericano per almenys. Un jericana no. No. Ah, no. Ja, jericana no, no? Jericana no. Vale, vale. És jericano. Però tu... És mascle, no? Tu fuig, tu fuig. Mascle, vale, però vale. El dia que me vinga bé i ne porte de jericanos... Sí, sí. Sí. Repetiràs. Repetiràs. Mm, sí, això sí, ho diu el Titi, sí, però... Sí, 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 sí. No ho sé, no ho sé. Sí, sí, no me diràs tu que l'has provat mai. No l'has provat mai. No, jericanos no. Ni, vamos, ni jericanos, ni cuarteros, ni... Saps? No. Cuarteres, sí, jericanes tampoc. Està espectacular. Té una base, així una tostaeta. Home, tampoc fa falta que mos dones moltes... Una base tostaeta. I el misteri està en la base, però també està en el que n'hi ha damunt de la base. Damunt de la base n'hi ha... uns 4-5 mil·límetres d'una cremeta que jo no sé explicar-ho. Què passa, que no se dutxen allí o...? Una cremeta pel sol. Una cremeta pel sol. Una cremeta, així una tosteta. Cuchina, eh? Que de, i damunt s'ompli tota la cassoleta ixa de pasta. Quina cassoleta? En un merengue que tampoc és merengue pur. Té algo, jericanos... Ni les jericanes mos donen la recepta, eh? No mos diuen com se fa. Recepta? També, de com se fa, de recepta de cuina. Ah, però, a veure, és que no, t'expliquen molt mal. Home, jo dic un jericano. Home, a veure, jericanos, els de faura són faureros, els de quart són quarteros, els de jèrica són jericano. Un jericano. I si tu me dius que t'havies estacat a un jericano... Un jericano, però pues, sanceret. Jo no... Tot era, poc. Era coses de minxar, un... no que t'havies papat a un d'allí. No, guai, guai. Ah, pobre. Què vols que te diga? Vaig a quadrar-me una miqueta, perquè el quadre de calmig... Ahir en m'havies assustat, home. En el fornix, en la pastisseria, fica jericanos. Bueno, ara ja, a mi ja no me fa falta que me fiquen cartell. Ara jo el conec. I què és això? Natilles? Que va, és el que te dic. És una base així, que se fa una magdalena, que la magdalena fiquen de paper. Sí. Allí no és de paper. Allò és d'una pasteta... crujiente.
croquete. I damunt de la bòveda ixa que fan aixina de croquete, fiquen, amplin el cul d'una cremeta que també tira a tostadeta, però no està tostada del tot. No sé el que té això. Home, pues serà... I damunt un merengue en una combinació que no sé què és el que li fiquen. Per damunt, no? Per damunt d'això. Tostadet, el merengue. I per damunt del merengue una espècie de boina de xocolate pur. Ah, sí. Bueno. Això és pas diabètics, eh? Això és pas diabètics. M'ho digui el metge només entrar. Diu, tu menja. Igual que les profiteroles. Igual que les profiteroles. Profiteroles. Bueno, així tenim a Agustín, tot content ell. Lioneses, profiteroles, profiteroles, profiltecs. Jo ja l'he aprovat, eh. Bueno, què vols tornar a bufar? No, ara ja no. Si no me cantes... Cumpleaños feliz. No li ho canta ningú. Cumpleaños feliz. És que quan t'acabi la cançó n'hauré complir 64. Te desean... Todos son. Era per si volies en algun particular. No, todos. Cumpleaños. Aguantant-la ahí. Feliz. Fanya que me creme. Va. Bueno. Bueno, tindrem que tastar això. Estan molt bones, eh? Però jo, què has provat, ja? Quasi me l'has tacat una. I del Fort de Benifairó, De Jimeno? De Jimeno. Jimeno. Molt bones. Jimeno era la dona de... Molt bones. Jimeno o era Jimena? La dona de... Jimena. Ella... La dona del Cid Campeador era, no? Ah, doña Jimena. Sí. Doña Jimena. Bueno, no sé si era la dona o l'amant. O la passa. La passa, com li dius? La passa... Babieca era, no? És igual. Babiera és d'allà, d'Àustria. No, o... La passa, no. Passa, com li dius a la passa? No me'n recordo. Però la passa s'exirava. Quan la cridava s'exirava. Sí, li dius... Pegava els xulits i anava a les passes. Ah, però no li dia, però no. No el feia falta, ja. No feia falta. Que... No feia falta. Li xulava i ella soletes anava a... Bueno, m'estan entrant ganes de badallar. Pues jo no. Tu no t'entren ganes de badallar. Paco! A veure... Profiteroles, Paco. Profiteroles. M'alegro de que ja el bicho... El bicho a Paco l'ha deixat per l'arrastre. Li ha pegat un passó de vara, però ara diu que el metge diu que li ha dit que com està en quarantena que no se dutxe durant 40 mesos, diu, serà guarro. Diu que no li ha dit que no se dutxe en 40 mesos. Jo així xerrant i mira com has fet la taula, marrano. Ja diu que portar servilleta, no? No t'entren ganes de badallar? A mi no. Menos mal que no és un polvoró, perquè si hagués sigut un polvoró hagués sigut disparat. Es dit també. És que m'ha... Vaig a prendre unes servilletes. No, jo ja estic limpio. No sabia que està, n'hi ha bastant menú i jo què sé. Que bones estan. Yeah. Pues jo volia preguntar-te, Agustín... Aquesta mitja queda de xocolata. Jo sí. Eh? Pues, però n'hi queden dos de cada. N'hi ha ventre de cada. Ara dos. Que volia preguntar-te, badallar. Tu quan badalles? Això falta de riego. Agoteo? No, jo crec que ho tinc a goteo també, però això falta de riego. Quan badalles? Sí. Què collos de riego? Si tu estàs escoltant la ràdio i parla-ho de badallar, te poses a badallar, no. Tu també, no? Tu en el camió vas i se posa a parlar de badallar, tu no badalles? No. I si veig un altre badallar, no? Molt raro. No, tu no te contagies?
Molt raro. Entonces tu sobres batalles quan te falta el riego. Quan, o quan tinc son, o quan estic fent la digestió mal. Mal. Sí. Quan se batalla molt te falta el riego. Home, està, estan els investigadors ahí deliberant a veure per què se batalla i tu vens de cimos o mamolles dient que és falta de riego. Claro. Mireu. Ho han dit en la tele, si jo me posa a batallar, segur que algú de vosaltres sóc batallar, això? Volia badallar a gust. Volia badallar a gust. Tu veus que només ha pegat? Estàs fent un esforç per no badallar. Jo però, quan badalle, canta i tot. O és que cantes i després badalles? No, conforme estic badallant, canta i tot. Tu veus quan estàs en el cor allà dalt al palco de l'església? Si mentre enganyes de badallar, me toca parar de cantar. Tu pares. Pares. És més fort. No puc aguantar-lo. El badall. Sí. El badall no diuen quan s'obri la paret o algo, o el techo, també diuen això. Clavill. És un badall. Un badall? Això és un clavill. El badall és el que toca la campana, no? Ah, sí, això és. No sé. És que bueno, així com en este poble teniu coses tan raretes, també, saps? Pues igual... Bueno, avui tenia que vindre este tio, bueno, però el badallar, en quart com badallen? En la boca oberta, tots. Com que la boca oberta? Sí. Quan badallen, tots obren la boca. És una cosa que... No sé si serà així en tots els pobles, però allà en quart, quan se fiquen a badallar... Tots en quart són més raros que el que pot. Tots obren la boca a badallar, tu. No sé, així no? Xe, diu que badallen en la boca oberta. Així no badalleu en la boca oberta? Ahí? Ah, no? Badalleu, pa... Igual que aquell que li diu... Pepe! Llama al niño pa dentro i va, niño! Així que veu igual, no? Així pacadins. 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 Tot pacadins. Badalleu pacadins. Tot pacadins. Ja, ja. Tot pacadins. Pues no, allí en quart, vamos, jo per lo menos els que ha vist aixina alguna vegada badallant, tots obrin la boca, tots en la boca oberta badallen. I van tots per al carrer en la boca oberta? Home, no és que vagin per al carrer en la boca oberta, però si a mi el va l'home o la dona per al carrer i entren ganes de badallar... Badalla. Pues, obrir la boca, claro, pa badallar. Badallar. No, no va badallar pa cadins. Perquè és, a part de que és complicat, jo no sé si com ho fareu, però, pa badallar pa cadins, però és complicat, això. Però badallar pa cadins és tragar el badall. No? Digo jo. No ho sé. Digo jo. Bueno, quina novetat me portes avui? Pues que el xiquet no ha vengut. El xiquet no ha vengut. Este xiquet mos ha fagat de ara. S'ha ficat a treballar ara con les persones... I fa més hores que un despertador. Jo no sé. Treballa 25 hores diàries. No, però d'excursió que... també va. També, d'excursió també va, també, el pajarito. És que treballa dos dies, ne descansa un, treballa dos dies i ne descansa 4 o 5. Igual que és de la Renfe. No ho sé, però jo ja li dic que vos n'hi ha un puesto encara que siga pa granar, pa mi. Me pa llevar-li la polsa a les ulleres. Claro. En un plomeré d'ixos de ploma de pato. Tu què preferiries? Llevar-li la polsa al cristal o a l'armassó este? Ahir n'hi ha massa feina, Enrique. Eh? Ahir n'hi ha molta feina. I tu què preferiries? Ahir té que ser en pistola d'aigua a pressió. En el plomeré només els cristals no sé com se quedarien. Però ahir no tenen una llavadora o algo que les fiques dins. No, xip, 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 en un paperet. Una a una. No. Una a una. Claro. Però que... tu seria qüestió d'una carxa, dices, si pista la pressió d'aigua. Exacte. L'únic que, lo que podríem fer és, Agustín, és presentar-se un dia allí en Castelló, a provar-se les ulleres. Allí? No? Sí. Presentem. I fem una puta. Deixa'm treure allí 40.000 parells d'ulleres. El client sempre té raó. I quan ja ho té tot el tallit damunt la taula escampada li diem, mira, que no mos n'agra cap. Exacte. Serem a multiòptiques. Hòstia, que putada, això seria una bona. Eh? El mal és que ja ho han dit.
No, però farem una altra. Ah, bueno. Farem una altra. Farem una altra. I podem desmuflar el radi de la moto. O de la bicicleta. No, ara van a moto. Ara van a moto? Sí. Però que la puja al vagó, també. No, se'n va des de la moto. Bueno, l'altre dia anava de com vas, tan matí, diu, per la moto. No, no tan matí, dic, això no és anar a treballar, em vaig a per la moto. Entrava a les 10, crec que era. Se'n va a la moto, ara. No sé si aniran el tren. Però és moto o motovespa? No, motovespa no. És que no sé com és la moto. El de carretera, d'este de carretera. Si és que damunt no és d'ell, la moto. És de la xica. És del veí? De la xica. De la xica. Jove? De Laura. De... Lo que jo no sé com s'atreveix a deixar la moto, no trasto que és ell. Saps? Jo... Està massa enamorat. Sí. No? Sí? Està massa enamorat. Sí, bueno, però ella és jove, a poc li passarà. Ella és jove. Claro. Li passarà. Això plega un moment que passa. Passar, passa. No? No ho crec. Però per on li passa? Les xocolates estan bones. Ui, tu prova les veuràs. Vaig a menjar-me una xocolata. Esta setmana, Agustí... Estan bones, eh? Estan bones. Esta setmana... Sant Fermín ja s'ha acabat? Ara no, me'n queda un trocet. De Sant Fermín? Ah, jo ho crec. Com ha acabat avui? Com has vist la setmana? Com has passat la setmana? La setmana volant, com sempre. Home, jo me'n recordo que es comencin a l'escola com a una contra 62. I en cap portes el llibre de Parvulitos, no? Aquell d'Álvarez. Álvarez. Álvarez és el que tenia el taller allà en el barranc. Sí. Com ha anat la setmana? Quines novetats? La política, el govern està de va de l'estat. Jo no veig la tele. I la ràdio? Ja fica mitjana. No, la ràdio no sé que... No hauria de mitjana més, saps? Però mira... Que, ui, tu te'n recordes el que t'havia contat l'altre dia de quart, de la piscina? Sí. Pues avui he tingut una cosa, una... No sé, la Madonna. Ja ho averigua, jo, això. Sí? Ah. Pues avui la Madonna ha tingut un tropeçó en el socorriste. En la piscina. En la piscina, aquest matí. No volia deixar dir xurro. El xurro és el que gasten per la piscina. No volia deixar dir xurro. Diu que estava prohibit per l'Ajuntament. El xurro? És que deixaren el xurro. Li ha dit aquell a la Madonna. I pues, espera't un moment, ja he tocat a l'Ajuntament i ha donat la casualitat que n'hi ha bona concejal. I diu, pues me la podeu passar. I ha ficat el Manos Libres, diu... Com ara, diu, vosaltres heu prohibit als socorristes que mos deixen un xurro així en la piscina? Diu, pues no. Diu, això no us ho va admitir ningú. Diu, pues així m'estan dient que l'Ajuntament vos ha dit que està prohibit que la gent agarre els xurros per la piscina. Els xurros. Bueno, el xurro deixa un flotador. Sí, un patet, no. No, els deixos llargs, te'ls fiquen entre mil escames i flota, eh? A mi m'aguanta això. A tu t'aguanta. Total, que aquella queda com una embusteria fet el ridícul. Com el que estan fent tastar a tots estos que estan ahí treballant. Que només m'estan demostrant que són uns embusteros. O ells són els embusteros o és que els jefes es diuen que siguen embusteros. Saps? Perquè resulta que tampoc els ha dit ningú que acaben a les 7:30 els de la piscina perquè van a fer el curset. Això tampoc els ho veia l'Ajuntament. La piscina s'acaba a les 8 i els regles i llites comença el curset. Entonces, estan acumulant una quantitat de mierder, que diuen els gabachos, que ja no saben ni per on treure el coi per respirar, i sa gent. I què li dia? Que portava el xurro de casa? No, que estava prohibit per l'Ajuntament. Utilitzar un xurro. Sí, d'allí. Un xurro d'allí. O sigui que si la teua dona havia anat en el xurro de casa... Ella el porta, però avui li s'ha oblidat. O sigui, ja té en casa. Ella ne té uno en casa. S'ha comprat a porta i dic, collo, tan bon xurro que tens en casa i te'n compres uno. Però diu, és que... Que no li agrada? Però no, diu que no flota. No flota, aquest xurro. Que de quin color se l'ha comprat? Color rosa. Color rosa.
Total, que li n'han deixat uno la persona que porta el tema de l'aigua de la piscina. Ja he de deixar un xurro. Sí, o sigui que el socorrista no. El mentirós ixe, anava a dir una altra paraula, però és igual. El mentirós ixe no li l'ha deixat. Sobresentir de veu de la concejala que això era mentira el que estava dient ell. Així no hi tot tampoc l'ha deixat. No li l'ha deixat. Doncs pues algo passa ahí. Agustín. I al final diu, no, bueno, pues va, agarra-lo. Que te... No, no, ara no el vull. Ara, primer, me l'ha negat tres o quatre vegades i ara és que no el vull. I li n'han deixat un altre, a la malona. Cas el té, demà té que tornar-lo. I encara demà agarra l'altre xurro, perquè si no és el moniato ixe. Igual te diu que... Li ho ha dit l'alcalde, en vez de ser l'Ajuntament. Li ho ha dit l'alcalde directament, perquè ja no saben què més mentires dir, la xentixa. Prengueu nota que això és... i averigueu-ho. Averigueu-ho això. Averigueu-ho que algo passa en els xurros de quart. Averigueu-ho. En els xurros de quart algo passa. Sí. Perquè no sabem ja si és l'Ajuntament... Si és el socorrista... Home, sí, saber-ho sí. Perquè... Bueno, és que cada un diu una cosa. La concejala que estava allí li ha dit a la Modena que això no ho ha dit l'Ajuntament. Que això no ho ha dit ella. Que des de l'Ajuntament en ningú moment els han dit que està prohibit però això. Però quan tu fa poc que has dit que potser ho ha dit l'alcalde... No, home, que ara igual demà agarra aquell i diu que no, és que ha sigut l'alcalde el que mos ho ha dit personalment. Dic jo, perquè com són tan embusteros... Perquè segons ells tenen que acabar una, no, així les horaris es marca l'Ajuntament, no es marques tu. Que tampoc sabien res, perquè també li ho ha dit la meva dona, i tampoc sabien res dels horaris que ells marquen, no tenen res que veure en els que marca l'Ajuntament. En fi, que hi ha ahí un galimatia, se diu. Ja, quatre gats, que sou avui en quart, sí. Quatre gats. Ja han vingut dos marejats de fora a marejar-nos més encara. Perquè jo encara no he anat a la piscina, però igual el dia que vaig a la piscina... Igual me desboque. Ves a posta. Pues estic pensant, meu, no volia anar a la piscina. Ves. Que un paper o no sé què, d'això, perquè soc del poble. Perquè, com som forasters i no coneixen a ningú... Tu te fiquis una xapa, eh? Pues tinc un paperet en casa, com a que diu que estic empadronat aquí, soc del poble. Perquè sàpien que soc del poble. Que allí no teniu matrícula, els veïns? No, jo la porto en el camió. Però una matrícula de veïns que fan una espècie de carnet. Sí, un no sé què, m'ha donat la dona per celebrar l'aniversari d'avui, tu te presentes el dissabte en el cartonet. A la boca. Ahí, en la boca. Mira, que sóc el quart. Deixa'm un xurro. Que jo m'ho enfone que pese massa. I lo quiero rojo. Això també, home. No... Però home, tu una vegada posat de mal sí, el color. Sí, jo soc roxet, doncs pues el vull de color roig. Primer no, havia pensat en el blau, però tu no, no tu no, blau... No, jo soc roxet. Tu blau no. Roig. Ah, perquè quan tindré el carnet d'aigua... Com se dirà roig en el carnet de la boca? Sonarà molt mal. Roig. No sé si t'entendrà ixe, però bueno... Igual me diu el Walkerstein i no el portes a gusto. I a veure què passa. Perquè si te nega el xurro, què pot passar, Agustí? Que la lie. Que el xurro va a l'aigua. La lie. El xurro... Vaig a buscar el xurro jo. Però va el xurro i el... No, perquè... El socorrista també. Però... No, perquè si ho feia, qui el té que treure? El socorrista. Ell no és socorrista, ell. Ja soles? Home, clar. No, home, no. No, però que estan... No sé, estan passant unes coses molt rares. I el que té que fer la gent que vaja és queixar-se. Si no passa res per queixar-se. Perquè n'hi ha vegades... Al metge sí que van. Que allí diuen... Te diuen una cosa i resulta que el que ells diuen que ho ha dit no sap res. Doncs n'hi ha que queixar-se. És l'única manera que les coses se saben. Queixant-se. I se poden solucionar o no se poden solucionar, però queixant-se perquè a qui corresponda ho sàpia. Però ells no saben que en qualsevol moment es pot consultar en la Moncloa. Pues sabeu que este no s'esperava el que la Madonna agarrar el telèfon directament i diu, veus, per això estan els telèfonos. Tu m'has dit una cosa i jo vaig averiguar-la. Pam! Ha tocat a l'Ajuntament. Ahir n'hi ha algú que me pugui informar. Espera, que n'hi ha una consejada així.
Pásamela. Pásamela. ¿Pasas allá sola? Pues eso es mentira. Pues muy bien, estás en tinto, mano libre. Estás en tinto, eso es mentira. Entonces tú me estás diciendo mentiras. Porque yo a tú no te conozco, pero a ella sí. Entonces, no digau que això ho ha prohibit l'Ajuntament quan no és aixina. Això ho ha prohibit o tu, o el teu jefe, o qui siga. Eh? Com si fora d'ells. Que... I per què no aneu tots a la piscina? Tots juntets allí, és mil. Perquè sou mil ara, no? I, sí, mil i pico. Mil i pico som. És que ha vingut molta gent de fora, allí. Mil i pico. El pico no sé de quan serà, però hi ha un pico, allí, hi ha un pico. Tots tindríeu que anar a la piscina a veure si n'hi ha prou xurros per tots. No, xurros per tots no n'hi ha. Xurros per tots no n'hi ha. No, perquè ara a l'estiu tampoc no fan massa. Si fos en hivern, però lo millor. Xocolata, sí. Xocolata en xurros en hivern. Xocolata, sí. Bueno, però ja esteu observant que quart, polèmica al canto. Yeah, això és, això és. Polèmica al canto. Això és un dia sí, l'altre també, tu. Una vegada que obri la piscina, una vegada. Porten tota la primavera, estiu, vaya. M'empastar jo més encara. Claro, que això és Natal. Estan tota la primavera buscant alguna persona perquè se faci càrrec del quiosco, polero. No n'hi ha polero. Estan buscant tota la primavera a no sé qui per cuidar no sé què de la piscina. No n'hi ha manera. I un que va... És un embustero. Li nega els xurros. Vaja. Nega xurros. Què? Que vosaltres que s'havíeu cregut? Que són jauja, pues no... No. Mira que senzillet deixar el xurro, eh? Ja veus tu que fàcil és. Que se l'emportarà, algú se l'emportarà. Pues no ho sé, però... No sé si val un euro, un xurro. Però els xurros de qui són? De l'Ajuntament o del vigilant de la platja? De l'Ajuntament, que se veu que de matí fan un curset els xiquets. Mm. Quan han acabat el curset, entonces ja entra la... Se queda lliure per anar a la gent. I estava replegant els xurros, avui la jefa s'ha deixat el d'ella, cosa rara, perquè sempre porta damunt. I quan arriba, diu, l'avi que estava replegat, diu, me pots deixar un xurro un rato, que és que m'ha deixat el meu a casa, diu, no, que està prohibit per l'Ajuntament. I en seguida la jove s'ha ficat en les orelles així, a tieses. A veure huevo. Espera't un momentet, que han inventat un aparato que se diu telèfono, que toques per telèfon, a l'altra banda te contesten. Exacte. Sempre no, eh? Anem a averiguar-ho. Sempre no, eh? I ho averiguar. Sempre no. Home, ja. Sempre no. Però normalment, antes o després te contesten a l'altra banda, saps? Sí, solen. Home, a no ser que li digui, te diguin pasta i no vulguin agarrar el telèfon. Però si estàs tocant-lo pa... Dili, ja, machote... Que me deus 2.000 pavos. No, no, jo te'n dec 1.000, vale, pues ja està gravat, que sí que me deus. Eh? Algo me deus. Això és una bona xua, eh? Algo me deus. I, que quan me vas a tornar els 2.000 pavos? 2.000? No, jo no te dec 2.000, te'n dec 1.000. Cabró, i per què no me pagues, que vas diguent per ell que no me deus res? Pues ara ja el tinc gravat. Ara ja passem a 1.000, ja. Ara són els 1.000, així que vaig aixanar al juzgat, ho has dit tu, que me en deus 1.000. Era una bona xueta, això. Bueno, pues això... ja veieu que els pobles menudets m'estan fent els dits tot xuple de xorreres. Pues que m'ha caigut un tros de xocolata. Això és xocolata, segur, Enrique. Això és veneno, el que fiquen ahí. Bueno, sí, oixe, veneno, sí, és veneno. Que fa calor, això n'hi ha que minxar seu. És que s'ha de retir, minxa teu, Agustí. Jo no, el teu fill no està per ahí. No està. Està bo, però m'ha dit el metge que no minxe tant de sucre i lo de veneno és perquè no puc minxar sucre, pues no? És per altra cosa. Aquell, tu fes igual que aquell, que havia anat al metge, sí. I li va dir que... Bueno, que se topeta nu per el carrer Lleuger. Diu, em vas en el sus tancats. Diu, és que ha anat al metge. Diu... I com sempre estic mirant el paquet, m'ha dit que los huevos ni verlos. Pues tu fes lo mateix. Te la minxes en els ulls tancats i no sé lo que estàs minxant-te. Ni verlos. Però quan me minxa algo dolce, me puja una cosa calentora així, així, no sé, així. A tu no te puja calentor? A mi no. Tu tens sucre i quan te menges això no te puja calentora i dalt? A mi no. A mi l'únic que pot pagar és que demà me punxe i en vez de tindre 100, pues tinga 150.
Ja. D'això i... Ja. Saps? Però a mi no me puja ninguna calçura, és molt raro, tio. Hòstia, ja... Què passa, que estàs coguent el sucre el mateix que te'l mitges? Tota la vida, home, jo aprofite la conjuntura... Que pati xurdis, que pes que t'has que ficat... I no me puja pas, perquè estic bruts. Que t'has torcat alguna cosa i no n'hi ha paper, o pues què? Perquè ha caigut... Hòstia! Ha caigut un tros de xocolata i quan t'he mossegat i ara m'ha pajat el dit per ahir, no me'n recordava, i m'ha fet els dits negres, mireu, doble de xocolata. Pepa, dus una servilleta. Dus una servilleta, Pepa. Va, menjate el de xocolata, si no te se nota menys. Caguinyi. Va, no patis l'altre per mi, va. Ui. Va, no, anem a, este anem a brindar-li-lo a Paco. Va. Sí, Paco. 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 Va por ti, eh? Que lo sàpies. Obris per obris. Eh? Ui, mare meva, com està el pati. Ahaha, pues no, eh? Aixina millor sistema, tu, aixina de mitjar-se-lo aixina, que deia mossegar. Jo! Ara, ara, tu ja has caigut, ja, ja has caigut. Home! No. Això no pot ser. Això... És que no estàs en les coses. En lo fresqueta que estava. Ja. Mira, veus? Taula neta, ja està. Quan les altres de la nevera tenen com una pedra. Mm. De casa sí, se'n fa molles. És que, com fa tanta fresca, pues se fa tot així de moll. Encara es... cauria una altra bandejeta. No, si cauen, que haurien... Que... Ja, però... Això és que a mi, jo m'enrocine. És que me puja els ulls. Sí, a mi també. La pastilleta, no t'has per la pastilla? Sí, però... Això ho crema tot. Ja han passat les festes de Benavites. Ja fa dies. Ja para. Ara estem preparant el pi. D'on l'agarrarem? Del terme de quart. Ah, pues no ho sé, però igual. Ni aquí té plantades de xicotet perquè se fera gran. I... Això diuen, jo no ho sé. Mm. Però... Lo més segur, si no n'hi tenen segur que serà. Bueno, el tema de m'ha vingut a la memòria ara, perquè avui és que no he tingut temps de preparar-me res, i m'ha vingut ara el tema del Covid, Agustín. Això van per trans, eh? Hi ha molt de Covid, eh? Buah. En quan hi ha un fum. La incidència passa de 1.000. I damunt és que ve cascant, eh? Que es deixa seqüeles de... Que després encara estan uns dies per l'arrastre. No, no. Jo que porto una capa en el camió i vaig... I ara... Home, vaig estar en urgències. Fa tres setmanes ja, no, vostè? Sí, per ahí. Fins als metges. Estan contagiats i estan allà en la... Pues igual que te veig en el dit aixina i estàs anant a cagar. De la mascareta. De diarrea. De diarrea, vas. De diarrea. Que pega nada. Això és igual que aquell... Que estava cagant. Tira'm el paper com m'he de torcar. Xar, forada. I va, mi cagui, hòstia. I jo començo a fer aixina pa espolsar i se vinten en el cantó del lavabo. Mi cagui. Al final di limpio, veus? Se xuplà perquè li feia mal el dit. Clar, s'havia pegat en el canto del lavabo, me cagui en la puta. Per què se xuplà el dit quan se pega? Jo que no me xuplo el dit quan me pegue. No? Jo me cagui en l'hòstia, però me l'agarra aixina i me l'apreta pel dolor, però xuplà-me-lo és que és una gilipollà, xuplàs el dit. Però si el que te fa mal és el dit, per molt que te'l xuples el dit, el dolor no te'l lleva. Però te dona plaer? No te dona plaer? No, jo agarro i me l'aprete i així... Tu te fiquis el dit a la boca, els crios quan naixen... Però això és perquè volen xupó, volen mamilla. Claro, i tu en seguida quan te fa mal dius, ai mare, i te fiquis el dit al cul. No, jo me caguen l'hòstia, si m'agarro el dit i entonces me veig, mira, l'altre dia veus ahí un golpet. Sí. Pam! Hasta que m'havia passat un poc de dolor. Ara m'està aixint el garrofí. Després d'una setmana, ara està aixint el garrofí. Home, va, però... Home, no dudas tu que és que el garrofí... El garrofí és enseguida. Doncs pues no, este li ha costat quasi una setmana per aixir la moraura ahí.
Ja veus tu. Bueno, que... jo me'n vaig a per una servilleta. Tu te portaràs la servilleta tu també, no? Tu ves xerrant, ves contant algo, ves contant algo. Ves contant algo. Vale, ara... Aquí que ara te ficaré jo, Carlos. Ja... Senta la porta, perquè no ho sentes. És que no n'hi ha manera. No n'hi ha manera de fer... De... Ahir... En brutal t'has dit que pegui dos llepaetes i ja està, i net. Tantes coses de tirar-ho a la boca que bien vegades que dius això, no ho tinc que tirar, i te ho tires a la boca. Pues, què més dona? Cau el caramel en terra, la repegue tot bufits i ja està, o li pegue dos llepaetes i pa que dins. Per així no hi ha, per si hi ha algun pelet o algo. Però que sí, està fent calor, eh? Ojo, ojo, ai, que ja està, sí. Ai, que no ha portat el paper, no, ha portat el canut sencer. Bueno, tampoc n'hi ha molt de paper, però bueno, ha portat el canutet senceret. Ara pots torcar la taula. A la torca del bigó. Ara pots torcar la taula. Ja t'has torcat les mans? Les mans m'he deixat rentar, vale, vale. Això. Torca la taula també, perquè... T'has torcat el bigó? Quan sí, torca el bigó. Jo tinc tot el Bigotet, home, que este tio... Que jo tinc tot limpio, mira, no està brut de paper ni res. Així sí que vaig a tocar, que ha caigut ahir nata d'ixa líquida. S'ha fet ahir bastonet. Que no és de la banda ahir, bufant-la, eh? Tucutuc, tucutuc, tucutuc. Eh? Ahir està, no és de la banda. Vale, que te pego. Ahir m'hi feia, de... Ahir la canaleta. Jo dic que... Que bueno, bones estan. Jimeno, que bones estan. Jimeno, estan bones. Molt estan bones. Veig si ne fas pa diabètics. Pa gent en sucre. Home, jo crec que també poden. Tot ha de ficar sacarina. Hem de ficar sucre a la nata, sacarina. Veig si ne feu en sucre, no. Ai, en sucre en sense sucre. Claro. Perquè si no, a mi me s'acalfen els ulls. Ja deia, jo no sé què li s'acalfen els ulls. No s'acalfa res. Te se calfen els ulls? Que me puja una calor ahí, no sé què serà això. Això que ja estàs menopausi perdut. Què vol dir això? Minxar una profiterola d'això i que te se calfen els ulls? No, que qualsevol cosa que me minxe dolça... Que són dos alternaors o algo? Dos alternaors, alterna. Dos bateries? No, però me minxe un pastís de moniato. Me se puja la caloreta d'això. Me minxe algo dolcet, el que siga... Els ulls més se fiquen calents. Sí. No sé si serà... Això serà una puja de sucre o què serà això? No sap, o jo. Bueno. Jo que puja de sucre no la tengo, baixa, sí. No, home, t'he dit pujar perquè puja pa camunt. Si la calenta la tinguera pa cavall, pues seria una baixa de sucre pa cavall. No, quan tens una baixa de sucre no es calento. Jo no tinc calentor, jo no té xelor. Xelor. Me quedeix a mi, que més gilipolla encara del que estic. Ja. Gilipolla, no gilipolla. Sí, però tu mateix ho has reconegut, més del que estic. Però gili. Gili. No geli. Gili. Gelis ja no tenen... Ahí no n'hi ha... Bueno... Però te deixa la platana, Això, estem en un interpàs este, un... Bipàs? Un bipàs este, entre les festes de Benavites i festes de Quartell. Esperem que... Dissabte, no? Esperem... Este dissabte, ja? No, a l'altre. No, a l'altre. Després de Santiago i Santana? No, després no. O dins de la... Després no. Santiago sempre és dia de festa, ja, dins de les festes. Això, sí. Santiago és sagrat, en Jaume. Dia 25, no? Dia 25. Dia 25 de juliol, festa nacional a Quartell. Que jo tenia dos tios que diuen Santiago, per això... Festa nacional a Quartell. Tu no vas mai a Quartell? M'havies dit que no vas mai, no? Poc. Hi ha vegades que me toca acompanyar la dona, però ara com ja... Ella s'ha parat a sols, ja, no? Sí, com m'ha fet més major, ja de pressa dir-li... No. Ja tornaràs? Ja vindràs tu, si vol. Però és que no tinc ganes. Saps? I no vas? No. Ui. I no te diu... No vingues en romansos i va. No? No te diu això? Heu pensat. Jo ho noté, que... Ella ho pensa, però no te ho diu. I quan no te ho diu, tu no te meneixes.
Ja. És que no anirem a la Barrena. Bueno, va. Va. I anem a la Barrena. I jo allí, xerrant en este, xerrant en aquell, jo m'agentava allí en la paret de l'Ordo, en terra. Què te diuen a tu, Agustín, les festes de... despobleig, estos? Què te diuen a tu les festes? Creus tu que estos dos anys que han tingut este lapsus ha pogut repercutir en algo o... Home, ha repercutit en que la gent té molt de ganes de festa. Sí? Sí. Que però... siga bo o mal, no ho sé, perquè quan la gent té ganes, tantes ganes de festa... Mm. Tampoc acabes, el que tens que tindre ahir no ho acabes de tindre ahir, que és el conforme estem encara. Que això no s'ha acabat. La pandèmia no s'ha acabat. No, però... Però, la, sí, la gent té moltes ganes de festa. I en estos poblets, en les capitals, no ho sé, perquè com no he viscut mai una capital, ni m'agrada la capital, però en estos pobles, si no n'hi ha de quant en quant algo de festa, això ho notem. A més, són festers, els valencians són festers. I si eres de poble, més encara. Entonces, dos anys ja sense festes, pues... Però això que se comentava de que després de lo que varen passar aquella època tan ruïna, avui també n'hi ha contagis, però bueno, estava la vacuna i tot això, dient que mos serviria a nosaltres per aprendre i per a... modificar algunes conductes, creus deuria, que... Deuria, creus? Deuria d'haver-nos... Ah, és que seria que mos ensenyaria, però pareix que... Home, algo mos no ha ensenyat, sé. Però... Però se'n recordem. Jo crec que una gran majoria no se'n recorda ja. Mal ho veig jo. Que jo no sé si... Vamos, està clar que la gent, la mascareta, pues, està... mos ha llevat molta vida, també, no? Ara la mascareta mos l'han llevat, entre cometes, i no és que mos ha escalat una vida, és que s'han agarrat, o se volem agarrar els dos anys que s'han perdut, i això no se pot recuperar. No sé, jo crec que n'hi ha prou gent que encara aguarda les distàncies, no? Porto la mascareta... Jo vaig per les fàbriques i jo vaig a la mascareta. Jo entro a les fàbriques, a l'oficina, jo... potser si arriba i no n'hi ha ningú, pues, com està tot obert, pues, no me... però quan n'hi ha una persona dit, jo me la fique. La mascareta, jo entro a les oficines, jo me la fique. I al carrer me la lleve, estic a soles, me la lleve. Però quan tinc que estar així a prop de gent que no coneixes de res tampoc, i, pues, mascareta, a mi la porto en la butxaca, i ara també la duc en la butxaca. Sí, sí. Jo sempre la porto una en la butxaca. Sí. Sempre. Però, bueno, la prova està que la jaqueta. En Europa tu que m'ho cobreix les dones, sempre tu m'ho cobreix, pues jo sempre duc la mascareta. Exactament. En Europa pareix que a partir de 60 tu també entres. Han aprovat una altra dosis de vacuna. Sí, també. Sí, també, eh? No, però clar, anar a provar ja perquè mos la fiquem. Sí, sí. A partir dels... De 60 anys. 60, sí, però al principi era a partir de 60 no sé quan i ara l'han baixat a 60. Nosaltres ja en temen i se ranquin. Aleshores, anem a veure, això vol dir que estan ahí. Després el president de la Comunitat Valenciana ha dit que de moment no vol tocar les medides que estan ficades. No les toquen perquè estem... ple de turistes. Claro. Sí, perquè si la no... pela és la pela. La pela... Sí, i en Xina. La pela... És la pela. És la pela. I no és que se la pela, no. La pela. No, pelar-se-la també. No. Pelar-se-la també. Bueno, algú tindrà sort que la pelarà, no se la pela, jo què sé. No. No? Sí, que tindrà sort que li la pelaran, però... La pela és millor. Però la majoria... Tu creus que és la majoria el que se la pela? Jo crec que sí. La majoria. Te la peles en l'esquerra, diuen que és com si te la pelara un altre. Home, si eres diest,
si eres ambidriest, ambidriest... Yeah, és com si fos la mà d'un altre, que, no? Sí, la mà d'un altre. Contrària. Sempre tens que gastar la contrària de la que mane, saps? Yeah. Que mana a la dreta? Doncs pues, a l'esquerra. Que mana a l'esquerra? Doncs pues, a la dreta. A la dreta. O sigui, que és com si fos... Entonces, pues, que estiga, tens, saps? Una sensació de mà d'atre. Mà d'atre. Mà d'atre. Mà d'atre. Sí. Mà de, però, i no podia ser mà d'atre... Millor, home, depèn, hi haurà que el millor poliagrama que siga d'atre. D'atre. Claro, veu que això n'hi ha de tot en el món. D'atre, sí, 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 sí. N'hi ha que preferir d'atre i n'hi ha que preferir d'atre. N'hi ha qui li agrada la sardina i n'hi ha qui li agrada el conill. Perquè el macho de sardina... Que... El sardino. Sardino. Sí. Benavides n'hi ha un home, l'Ignacio Sardino. No sé per què, no sé si és perquè... Tu saps que... Vendria sardines o alguna cosa. Tu saps que les sardines... A més tocava el... El mandurri com un jabato. Tornant a lo que m'ha començat jo al principi, tu saps que les sardines també badallen? Ah, sí? Perquè tindran fam, o tindran son, o tindran falta de riego. I falta de riego. Ningú ha dit que és falta de riego. No, no. Tots els animals... Badalli. Home, clar, la meva gossa quan té son també badalla, quan té fam també. I quan està avorrit. Aquella no s'avorrit. I quan te veu a tu badallar, ell també badalla. No, la meva gossa no. Els peixos badallen també. Sí? Te fiques davant de la peixera i fas com és... I el peix badalla? No, o veus tu el peix que està badallat i tu te pots veure badallar. I tu com saps que un peix està badallant si el peix està tota hora aixina? Averigüeu-ho, averigüeu-ho. A veure com vas a saber que el peix està, que el peix està badallant. Si sempre està pegant bocaes, haurien de tancar la boca. La sardina badalla. Ah, sí? Badalla. Ja, ja. I el tiburó? El tiburó també badalla. Ah, sí? Tots els animals. El delfí també. Que no el veu sempre en la boca oberta? El qui? El delfí. Per cert, han comentat que ja n'hi ha protestes i volen que amollen tots els animals de, que estan en cautivitat, de delfins i de tiburons i tot. Sí? Pues d'ací quatre dies tindrem que pintar-los. Igual que Altamira. Igual que Altamira. El bol de los recuerdos. Tindrem una memòria fotogràfica ja van. Bé, la marxa que va això? Això... Això no sé. La marxa que va so, els meus tataranets, potser no saben ni el que és un taulaí. La marxa que va so, n'hi haurà un dia d'estos que no te deixaran entrar a la piscina de quart. També fàcil. Piscina de quart, arribaràs allà i te diràs... Però això m'ho han dit a mi en un munt de puestos. M'ha dit l'Ajuntament... Vostè aquí no volverà entrar. Que no entrarà, eh? Que a mi això m'ho han dit en diversos puestos ja. Però en la piscina... Aquí vostè no volverà entrar. Però en la piscina... No, no, per ahí. En les fàbriques? Tipo, fem-me una foto i fica-la a l'entrada perquè la setmana que ve estaré així. Exacte. La setmana siguin pam allà. I entres. I... I estic aquí fora. Venís... Hombre, és que... Menisc o no menisc? Que... però quan li dius menisc vol dir que ja estàs dins. Claro. Allà. Sí. Perquè, clar, ja, entre o no entre? No. No, no, ja estava dins. Ja estaves dins. Que no m'havia vist i quan ja estava... Ni dic, que jo estic ahí per carregar. Quan menisco, com està això? Però que sí, m'ho han dit diverses vegades, sí. Però no me fa mai la foto. Bueno, Agustí, no, perquè són farolades que se tira la gent. Són farolades. A més, te veu el tipet que té, i Agustí, este tinc que posar millor ara. Veure, perquè tu tindràs bona esclafit, no? Home, depèn. Si, el dimarts tenia més esclafit. M'havia ficat davant a fer soles fresquets i els esclafits eren guapos. Però per dalt i per baix... Però això per tu és badallar? Per això per tu és badallar? Això és igual que aquella que s'havia fet les pestanyes portises i que s'havia fet les pestanyes. Xa, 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 xa. És que avui ha vist aquest tros, també. Dic, xa, m'ha vingut al cap. T'imagines, quan t'hi vaig dir, t'imagines que li fiquen del cul? I dic, ara està per una d'aquelles, li fiquen del cul damunt de que són rissats. Tu te veus els pers del cul? No,
perquè el tinc segó. L'ull està... L'havia perdut de jovenet. O sigui que la pestanya no te fa falta al cul. No, no. Perquè si no... Crec que tampoc que n'he dit massa allà, perquè van... Però jo pensava... Tu t'imagines que... Esta se tira un pet i ja comença a parparejar i que estigui així davant d'algú, no? I que... Perquè les dones també se tiren petorres d'estos que no se senten. Que estan ahí quietetes, encara de santeta, i quan t'encantes dius... Què? Quina boleta de parra si em fa així? La boleta de què? La boleta de parra si em fa. Sí, home, parra si em fa. Tu quan te tires un... Quan se tireu un pete d'estos que no se senten, que saps que són... Que no els seis casi ni tu. Tu el percibixes perquè està... Quan hi acaba d'eixir, o està eixint, dius... Què? Quina oloreta de parra s'hi hem fet. I en un moment no es dona temps, no dona temps ni a sentir la nota de l'olor. Comencen a vingar el rublit per notar l'oloreta de pa i no t'enteres de que no t'entera ningú. Che, això que ha sigut. Pues jo és que pensava en ixa tia, dic... Che, tira un petet. M'has fet recordar... Estàs del cul, a ficar-te en les pestanyes i que estiga, per exemple, en una cita, no? I se tira una bufeta d'este i ja comencen els ulls a Felipe. En una cita, diu. Home, pa celebrar que te pestanyes nades. I aquesta tindrà el cervell molt aullat per fer-se un trasplant de monyo a les pestanyes, eh? Però en canvi ha elegit prou bé, perquè és el que tu dius, si t'arriba a ficar-se del florí... I si se li fica del potorro, tio? I si se li fica del potorro? Li dirien què? M'arrime i diria tria. Mira, sí, que vaig a pegar-te una alfa i és com si vinga el Japó les pestanyes, eh? Tria. Mare. Bueno, m'has fet recordar que una... Una artista americana m'ha fet recordar això, Agustín. Sí, americana. Resulta que ha conegut a un xicón i li ha fet gràcia. Ella té per castig. I ell tindrà de 25 a 30 centímetres. I ell li fa... Exacte, li fa gràcia d'ella. Això li fa gràcia d'ella. Però resulta que se'n van... Diu, anem-se'n i te pagaré un viatge a Europa, saps? I pugen a l'avió, Agustí, i estaven els dos juntets assentats allí, una butaca, no?, de l'avió. Un avió privat, un jet, això. No, un avió normal. Comercial. Bueno, no sé si és comercial o ple de passatgers. Sí, sí. I li venen ganes de tirar-se un... Petorro? Un petorro. Ui! A d'ella. A d'ella. A d'ell, no, a d'ella. Clar, la xicona pues se coneix que no havia volgut causar-li una impressió al xicón de que també se tira peig. Home, clar. Saps? I... Caca el rei, caca el papa. I exacte. I de caca nadie s'escapa. I nadie s'escapa. I resulta que s'aguanta. Ui, això és molt mal, eh? Això és molt mal. I a mitja hora li torna a haver retorços de panxa i a cada vegada el retorçó més fort. Clar, i ella aguantant-se allí, i saps? I veus tu que haurem pogut anar perquè en l'avió... Canviant de color, eh? Vas canviant de color. L'avió, tu ja ho vas comentar una vegada així, que l'avió bàter-te. Apretes el botó i xuplar. Igual té barcos. Bueno, però ella perillós, això. Se coneix que o no podien alçar-se o no sé què passava, però a quart d'hora retorços de panxa. Me cago en ella, cada vegada pitjor. I ella, menys tirar-se... No. Però és que a la mitja hora, li tornen a vindre més retorçons. Clar, va multiplicant-se, això. Però el retorçó a cada vegada era més retorçó. Saps el que vol dir això, no, Agustí? Al final s'havia cagat. No. Ah, no. És que sol passar, això. Al final, no sé on li s'haurien ficat els aires. No sé on li s'hi ficaven els aires. Allà al costat. Que comencen a entrar-li dolors per tots els costats. Claro.
el xicón l'havia vist, què te passa? Aquella s'havia quedat blanca, va cridar la safata, el xicón, ve la safata, safata se diu, no? Safata. Azafata. Azafata. No li havia agradat el panorama, li ho diu al capità, i el capità tampoc. Ui, ui. Fa una maniobra d'eixes d'urgència, el capità li diu al piloto, ei, machote, a la minifé. Estiu d'allà, ja ho veus? Veus? Ja estava d'allà. Falta de riego. Avió a buscar la minifé. Havia aterrissat a la minifé? El primer hospital que havia pillat, home, el piloto, saps? En urgències, allí, pam, aterrissa, aquella revolcant-se de dolor. Però tot això, sols ho sabia ella, que no sabia dir a despeig. Clar. Els altres no sabien no res. Què li passava. I se la porten en camilla, fugint, fent-li la boca a boca allí a l'hospital. Ficant-li aire damunt, ficant-li aire. Li faltava això, pobra. Bueno. Se l'ocorris. No havia passat ni pel triatge. No passar ni pel triatge. No, directament. A quiròfano, directament. Allí a la taula. Clar. Anava el capità, ja veus tu qui tenia, quin triatge tenien que fer allí. Claro. La fiquen allí, comencen a això que l'escolten, però escoltar, dígame, no, si no és que... Sí, en el xilòfono, ixe. Sí, trompeta, ixe. Sí. I Marcus Belby identifica la bolsa. Buah. Identifica la bolsa. Seria una bolsa de gas, com l'ixes d'ahir de Tarragona, que feien els terremotos, ixos, no? I li diu... Claro, l'amigatxo també estava allà al costat, que estava molt preocupat. Li se n'anava a la mina. Claro. I el metge troba la bolsa i li diu, ja l'ha trobat. Suelta-lo ja, carinyo. Suelta-los, que mos has gastat una puta. Tírate-los. Tírate-lo, gilipolla. Però és que, di encara, però és que, saps? Però és que? Però és que. Sí que però és que. Però és que. No, al final s'estira. Clar! I ahir s'havia acabat tot. Ja, havia passat tot el dolor. I s'havia tot just dolor. Claro! Total, per no espantar a l'amigatxo. De 30 centímetres. I això és que li agrada. Per això que li feia groig, li feia gràcia als 30 centímetres. Clar. Quan és qüestió de centímetres, tot el que passa de la mitja... De les 7 i mitja. De les 13. La mitja espanyola són 13. 30, ja veus tu, 13. 30 centímetres. 13 és una cosa d'aixina. Pues tu me diràs 30 centímetres. És el doble. El triple, quasi. Quasi el triple. Per deixar-lo perdre, estem. Per un petet que se'n vaig a este, pues no. Per un petet. Per això se tira. Sí. Això n'hi ha que deixar-ho caure. Se tira tot. Se tira tot. No n'hi ha que guardar-se res dins. És que ni és ni que ni, ni romansos. Està apretat. Que així. Com siga. A veure, també depèn de com me apreteu, perquè a millor apreteu i se creu que... I després resulta que és A. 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 Que m'ha cagat. Avall. No dic que... Avall. N'hi ha que... Ara... N'hi ha que calcular. Ara, li passarem factura, Hombre. Li passarem factura, Jo li havia quedat cobrat, per lo menos la gasolina que havia gastat. Perquè el metge, quan li havia trobat la bossa, li havia dit, Això és una urgència, això no és urgència, això. Això ho hauries pogut solucionar, tu. Dos petets i tot solucionat. Dos petets i solucionat. És més, si se n'hagués anat al cul de l'avió, haguessin arribat antes. Això sí. Perquè ella se'n va allà a la cola de l'avió, que allà no n'hi ha mai ningú. Coca, havia hagut que tirar el capità al freno. El freno. No, home, però si ella li diu que vaig allà a la cola i vaig a tirar-me dos petets, que porti ja rato aguantant-me, entonces el capità ja s'agarra bé el d'això i i ara, aquella pam, pam, i el tio se li saca les putes per aguantar, perquè això és una pressió que te dona que eixes disparar. Sí, sí, molt preciós. I pot passar de 900 km per hora tranquil·lament a 1.700. I més, ahir
perquè és una reservant, pressió... Reservant la pressió ixa ahí. És que n'hi ha que tindre... Coneixement, o això, coneixement. O això dir-li al capità de l'avió, mira, fica't així un poquet cara amunt i vaig al vàter jo, perquè tinc que soltar. I n'hi ha pressió. Pues claro, perquè si l'avió va aixina i tu estàs ahí sentaeta, això és per ahí. El que pots fer és que... I que es disparat amunt. Sí. Entonces li dius al tio, inclina't una miqueta i així no li donaria un poc més de propulsió. Tu ves pujant. Tu ves pujant i jo t'ajude, saps? T'ajude. Ahorrar combustible. Però això n'hi ha que tindre... Sí, perquè tot el que puja... Després baixa. Després baixa. El tio d'aixina, després baixaria aixina. Però és veritat, bueno, quan tires algo aixina per la finestra d'això, després... Jo, tenia, jo tinc un amic que quan s'havia posat a fumar, estava emocionat ell i anàvem d'excursió i se posava a fumar en l'autobús. I havia obert la ventanilla per tirar la colilla. S'hauria la ventanilla. Bé, és que un amic, quan havia començat a fumar, ell tindria 7 anyets, llavors tu saps que farà això. Sí, sí. Obre la ventanilla de l'autobús, bueno, que entonces és això que se pujava així, cloc. Sí. Tira la colilla. Tornada, li torna i li se cava per ahí per la camisa, claro. Amigo. L'autobús anava més a pressa també. Citat. Uf. Corria ahí per dins de l'autobús. Me cago ja. li havia cremat tota la... Tota la... I s'havia anat a ganes de fumar i de tirar colilles. Tot el bosc, tot el bosc li s'havia cremat. Ah, que damunt era peluder. Però tenia algun pèl, tenia... Dixos de sella, dixos de sella. De sella? Ah, pues... Dixos de... O és pestanya. De pestanya, pestanya, dic, pestanya. Pestanya. N'hi ha qui té les elles també que se fa aixina arrere i perquè duga ratlla partida, eh? Exacte, jo també se fan les elles llargues, però jo me les talla antes de que... Sí. Home, una passadeta. Bueno, Agustí, que veges aquí saludem perquè... Home... Ja m'ha plegat a l'hora. A Paco, n'hi ha que saludar a Paco. Paco! Perquè se millore. Paco, millora-te. Avui he parlat amb ell per WhatsApp i l'ha notat molt, molt moïno. Sí? Pues si fa falta, puja l'avió. Puja l'avió. Mira si l'ha notat moïno que m'ha dit, diu, vale, que voy para allá a verte, estaré un par de días contigo o un par de años. Dic, no vingues que no estic en casa. Ah. Saps? Di-li que vinc a la piscina de quart. Dic, no... Però que se porta el xurro de casa. Però és que no estic en casa jo. Entonces, però per això, que se porta el xurro... Ja li ha dit que tindré en compte, perquè m'ha dit, bueno, pues cuando estés en casa, veas que estás en casa, me lo dices. I vale, ja m'ho apuntaré jo, ho tindré en compte. Pa quan estic en casa ja t'avise, vale? Así que... Paco, què millor... Cuídate, Paco. Quin millor mes, quin millor mes que juliol o l'inici de l'agost per a vindre a passar calor. A lluir la piscina de quart. A lluir pel mig. Perquè l'aigua de la piscina de quart ja és ficat-hi ahí... Fresquíssima. La glòria. Això és fresquíssima. La glòria. Està recient eixida del grifo. Els que se fiquen dins la piscina de quart es tenen que tirar a carxots. Sí. No volen anar-se'n d'allí. Bueno, doncs ja no vaig. Bé, és que tu saps lo bé que s'està allí, bueno, que vols dir? Tu el dissabte aniràs? Home, tal com estàs pintant meu, no. Home, però si lo ve que s'està allí... Allí... Tenen que treure a carxots, no vaig. Perquè... Home, no. Home, a carxots perquè no voldràs anar-te'n. Sí. Sí, que agarres humitat. Ja. Bé, sí, jo és que... Si agarres molta humitat de baix per amunt, me constipé. I si l'agarres de dalt per cavall? També. També te constipes. Sí. I per on estàs nudes? Perquè si te constipes de baix per camunt... Depèn, li em pega igual es torna per davant que per darrere. Però... La dona diu, t'ha constipat avui? Algo? Dic, ha fet molt d'aire fresquet. El dia dels fesos també estàs constipat. Hòstia, pulmonia, duia. Me cagui, dic. Pulmonia. Tinguem que... Damunt, estic prenent-me una càpsula. Tinguem que donar antibiòtic. De ferro, dic, Tu, de ferro, dic, alguna vegada. Doneu-se compte si Agustí fera lo mateix que la xicona eix americana. Si s'aguantara... Jo no... De peteig, res, eh? No, de peteig, res. No de petoig. No. Si s'aguantara ixa quantitat de gas... A mi m'agarra un infarto. Pa morir. Jo explote. Ficaria pa morir. Sí, això és precis que isca. El que està apretat, a mi sempre m'han dit des de xicotet que el que està apretat té que eixir.
El que està apretat... Té que eixir. Així és que jo, quan note que n'hi ha algú que se desubica, quan ja notes que n'hi ha algú que se desubica, que no s'ha de tirar amunt... Xa, Agustí, estem ja en fora de temps. I estem fora de temps, però m'ha vingut també a la ment ara. Se sol... Tu vas a pixar... Uides la vejiga... I te venen un manantial de peix. Home, però anem a veure. És que saps el que vull dir, no? Això és com aquell. Què té que veure la vejiga? Escolta, una que estava en l'asseo i la paret de dalt no arribava hasta el techo, no? I n'hi havia una dona que estava fent el xorro i a l'altra banda pues, n'hi havia un home que també estava fent el xorro. I conforme estava sentint ella el xorro de l'home, se sent... Rep, rep! Diu, escolta, no siga tan cochino. Diu, anem a veure. Diu, vostè no se la seca? Diu, jo sí. Diu, pues jo me la vente. Te la tens que aventar, no? A veure, si no portes... pues te pegues una ventaeta... Però anem a veure. Però tu m'has entès a mi? Jo, claro. Perquè jo t'ho seguit a tu ara. Ja, pues, pues és ben fàcil. Si tu buides la vejiga... Si la dona se l'aixua... No, tu te buides la vejiga... Jo no me la guides, guida ja sols. Sí, tu, però tu te baixes la bragueta... Dins de les 15, 25, 30, 40 vegades al dia. I sí. Tu te soltes el manantial... Un, de quant en quant, sí, clar. I tires tot... I guides la vejiga. I després de guidar la vejiga, no te ve un... O a lo millor... Un manantial de... A tot al mismo tiempo. Perquè què és lo primer que ix? La orina o el pet? El que més apretava ja... Això és per averiguar-ho. Això depèn del moment. Averigüeu-ho, perquè no està clar com funciona això. No? Què és primer? L'ou o la gallina? Cuidar la vejiga, cuidar l'intestí, de vent, de vent. Jo no, home, si deus algo, pues a lo mejor le digo a cuides antes. Bueno, va, saludem a Vicent, va. Home, per favor, Vicent, allò li estic a mi gatxo que no estigui pagant molta calor. Enviamos un missatge si tu saps això com funciona, perquè tu ja sabem que tens 7 o 8 màsters vas fer de... Home, això sí. Del tema este de, claro. De la diarrea i tot això, sí. Aleshores, si tu ho saps, enviamos una fletxa o algo i dimos algo. Dimos algo perquè encara no està clar què és lo primer. És que això depèn, Enrique. Si pixar... És que n'hi ha vegades que potser intentes tirar el petet antes o en el mateix moment i no tenen temps a traure... Això és un tema pel pròxim programa. Això és pel pròxim programa? Tema pel pròxim programa. Bueno, pues buscaré ja una Wikipedia. Cuideu-vos. Bona nit. N'hi ha molt de virus, eh? Cuídate, Paco. Cuídate, Paco. Cuidar-se. Aitor, cuida't, eh? Aitor, a la setmana que ve te vull veure si o agarraré l'escopeta de cartutxos de sal, d'aixes de postes. Tu ja la tens preparat, cartutxos i això? Jo he fet unes bales així negres. Igual que... Sal mineral, eh? Sal mineral, no sal marina, sal mineral. Sal mineral. O les que es donen als cavalls. Totes les persones tenen que consumir minerals. Bueno... Home, però per això no fa falta que te fotis un torròs de terra, tampoc. Cuideu-vos. Cuideu-se. Cuideu-vos. Tapeu-vos la boca i el cul també, no? N'hi ha vegades que n'hi ha que tapar-se. Però també. Bueno, quan no n'hi ha més remei, se destapa i punto. Exacte. Tireu-vos tot. No vos passi com la xicona de l'avió. No, per favor. Cuideu-vos. Adéu.